Ei, bojos i boges, potser us esteu preguntant a què es deu aquest aspecte així com a mig camí entre, entre un neandertal confinat i una espècie de Capitán Nemo, rotllo. Release the Kraken! La resposta és perquè fa gairebé un mes i mig que em van posar la primera dosi de la Covid-19, del vaccí, i gairebé 3 setmanes de la segona. I quan em van posar la primera dosi, vaig fer un petit experiment a posta, vaig decidir que no m'afaitaria fins a adquirir la immunitat i ha estat. Ja no em bellugava massa, no socialitzava massa, doncs aquest mes i mig menys encara. Però l'experiment s'ha acabat i afortunadament perquè necessito afaitar-me, que això pica d'una forma horrorosa, així que em vaig afaitar i us ho acabo d'explicar. Necessitava afaitar-me perquè aquesta barba m'estava matant. Com pica. Bé, per si no ho sabies, ja t'ho dic ara, jo pateixo una insuficiència cardíaca de tipus Kili-4, que és bastant dolenta per un atac de cor que vaig tenir fa 3 anys. I el meu cardiòleg ja em va dir que això de la Covid-19, doncs, fora millor si no l'agafés. Això m'ha donat molta ansietat social, ha sigut un confinament dur, fins i tot jo, que no sóc una persona excessivament efusiva i de tocar, estava ja del confinament fins als nassos. Estic del confinament fins als nassos, com m'imagino molts de vosaltres. De fet, fins i tot amb els meus fills, que els tinc la meitat del temps, gairebé no ens atrevíem a fer-nos petons o a tocar-ne. Ens vam inventar l'abraçada de la gavina, rotllo Sheldon Cooper del Big Bang Theory, ens abraçàvem així, sense tocar-nos. Ha estat una mica angoixós, però ja tinc la segona dosi de la vacuna, de fa gairebé 3 setmanes, estic tot lo immunitzat que es pugui estar. Garanties? No, res té garanties aquesta vida, oi? Però sí que treu molta d'aquesta ansietat que tenia. I és per això que m'agradaria, aviam, no dic que ens llancem a fer una orgia hippie d'aquestes de marihuana, Bueno, puede que lo que os voy a mostrar os traumatice y os eduque. Encomendaos a vuestro Dios antes de contemplar esta orgía hippie de marihuana. Però sí que m'agradaria veure-us i quedar. Per això vull que sàpigues que sempre que vulguis aquí tens un cafè, les portes de casa estan obertes. Si pel que fos no poguéssim quedar, durant aquest temps he fet també, a més del canal, he fet una pàgina web amb un blog, et deixo el link aquí baix i a la descripció i tot això, és català.elautodidacta.es, i si te'n vas a la pàgina de suport, doncs allà trobaràs que ets tu el que pots convidar-me a un cafè. Tot un detall. A més, aquesta pàgina trobaràs un apartat on hi ha samarretes d'aquestes que he dissenyat amb el monigote aquest que faig servir per animar. I he fet uns dissenys i tal. M'agradaria
poder-vos regalar una samarreta a cadascú, però això malauradament no està al meu abast. Encara que estic intentant empescar-me alguna per regalar algunes samarretes. Però si veus que no pots esperar, i dius, hola, quines samarretes més guapes, en vull dos, com quan als 90 es veu que el dòlar estava molt baix i els catalans que anaven a Nova York deien, ho trobaven tot molt barat i de tot els hi deien posi'm dos, i els deien give me two, i els deien els give me two. Així que si et vols marcar un give me two, doncs, ei, millor encara. En qualsevol cas, això, que sàpigues que aquí tens un cafè quan vulguis, que us trobo a faltar i que espero que ens veiem aviat. Fins que ens olorem.